Els representants de les formacions polítiques que tenen representació a l'Ajuntament de Vilafranca van destacar ahir les seves postures sobre el pressupost del 2008. Això era el que comentaven just després de la sessió plenària. Sí, des d'Iniciativa per Catalunya Verds, doncs al final hem votat a favor d'aquests pressupostos municipals després d'estar doncs, en negociacions durant més de 2 mesos. Recordem que hi va haver una primera proposta de l'equip de govern que vam demanar, doncs vam fer públic ja fa més d'un mes una proposta de 10 punts que creiem que era convenient incorporar en aquest pressupost municipal per donar-li doncs, aquest gir social i ecològic que nosaltres creiem que havia de tenir. I en aquest sentit doncs, estem contents perquè s'han incorporat aquestes propostes al pressupost. Potser la que destacaríem principalment és aquest compromís de realitzar una residència d'avis als terrenys de l'antiga estació enològica, al carrer Amàlia Soler. És una inversió molt important a desenvolupar durant aquesta legislatura i l'any que ve doncs, ja es farà tot el que és el projecte amb un import de 174.000 euros. Per tant, és una quantitat ja molt important que compromet de posar en marxa i fer realitat aquest projecte. Des d'Esquerra hem votat favorablement els pressupostos perquè hem estat treballant darrerament a nivell de tota l'Assemblea d'Esquerra una sèrie de punts que hem volgut incorporar en aquests pressupostos i que s'han incorporat partint de que a nivell general hi havia doncs, un marcat perfil d'atenció a les persones, però a nivell particular nosaltres havíem destacat 5 punts o inclús 5 punts, destacaré 2. Un és la inversió d'1 milió d'euros en el centre, a Vilafranca, per millorar equipaments com ara fonts, il·luminació, etc. I l'altre, i penso que és molt important, i és la gratuïtat dels llibres de text per tots els escolars vilafranquins de totes les escoles de Vilafranca. I pensem que és un pas important en el sentit que comencem ja a veure l'educació no com un luxe, sinó realment com un dret i, per tant, garantint que aquest hi pugui accedir tothom en igualtat de condicions, a part de que, lògicament, es refereix com un servei, com una prestació per a les famílies. Amb els pressupostos s'han recollit diferents aportacions que havia fet que pensava el PP que tenia que costar els pressupostos, o bé estaven ja amb el dictamen inicial, o bé després també en la modificació del dictamen posterior que s'ha fet, que també ha coincidit amb grups que també han donat suport als pressupostos. El tema que nosaltres teníem era el tema de l'ampliació de la plantilla de policia local, que amb el tema que es busca és el desplegament efectiu del guàrdia de barri. També anàvem pel tema del museu, que també es continuïssin les obres, i més el que esperem és que després, quan s'acabi l'auditori, una de les prioritats importants de l'Ajuntament és acabar el museu. També l'altre que també anàvem era també per la gratuïtat del transport del microbús durant l'horari escolar. Després també la que anàvem és que també el desplegament de la llei de dependència, que es garantitzés per part de l'Ajuntament una sèrie de prestacions encara que no s'arribés la subvenció de la Generalitat de Catalunya. Després també estaven interessats també el reforçament del que és el tema de la via pública, l'increment de partides, que al final també s'ha reflexat no solament amb el dictamen, sinó després també amb un increment d'1 milió d'euros. Evidentment, destaquem la qüestió dels pressupostos. Uns pressupostos que, com ja hem dit al començament de la nostra exposició, cada any comencen igual, comencen per part de l'equip de govern lloant la bonança dels pressupostos, que són pressupostos per a les persones, etc. La realitat per nosaltres és una altra totalment diferent. Hem tornat a parlar una altra vegada de participació ciutadana, un fet important, molt important per la candidatura, que ha fet que votem en contra d'aquests pressupostos, però ja no només en l'execució, en els pressupostos, en la creació dels pressupostos, sinó sobretot en com vam rebre ahir, a última hora del dia, una proposta d'esmena de 2 milions d'euros que no estava ni parlada ni explicada als membres de l'oposició. Tot i així, nosaltres apostem, com hem apostat sempre, per treballar amb l'equip de govern
perquè els pressupostos de l'any que ve siguin pressupostos participatius i d'aquesta manera poder tenir en compte l'opinió dels ciutadans i ciutadanes de Vilafranca. Bé, quant als pressupostos hem de destacar diverses coses. La primera, que nosaltres ens hem oposat, sense aconseguir-ho, que no es portessin a aquest ple, perquè resulta que quan es van portar al públic, quan es van portar els grups de l'oposició, quan ens els va ensenyar, els pressupostos que anaven a aquest ple no eren els mateixos que hi han arribat. La veritat és que en data d'ahir ens van presentar una modificació que afectava no una quantitat petita, sinó que afectava a 2.200.000 euros, o sigui, clar, una barbaritat de diners sobre els quals nosaltres no teníem cap informació. Clar, llavors què passa? Doncs que s'han incorporat noves partides que queden ambigües amb temes tan importants com, per exemple, l'aparcament aquest que s'està fent o que es farà a l'Espirall, que no queda clar, que continua sense quedar clar quan es farà sencer. Nosaltres sempre hem dit que s'hauria de fer ara ja d'una vegada per totes un bon aparcament i no fem coses mitjanies que després d'aquí 2 dies l'haurem de tornar a ampliar i a més serà molt més car. O, per exemple, el tema aquest de les obres en el centre, en el que no se'ns ha explicat quin tipus d'obres, si assignen 1 milió d'euros i no se'ns ha dit quin tipus d'obres serien, etc. Uns pressupostos que tenen 3 eixos molt marcats. L'eix de les persones, els serveis a les persones, amb tot el que fa referència a educació, el que fa referència a serveis socials, el que fa referència a habitatge, joventut, a cultura, esports. Són partides que es veuen incrementades d'una forma molt important respecte al pressupost del 2007. Encara un segon eix que fa referència a tot el que és l'entorn i a una cura especial en el tema del medi ambient. El company d'iniciativa deia que eren uns pressupostos ecologistes i a mi em sembla que és una bona definició perquè la veritat és que hi ha molta aposta per tenir cura del nostre entorn, des de temes de mobilitat, fer una aposta clara per les bicicletes, des de tenir cura de camins, de rieres, de la muntanya de Sant Pau, hi ha molts projectes en aquest àmbit. I encara un tercer eix important, que és tot el tema que té a veure amb la via pública i amb aquesta cura del nostre entorn urbà. I aquí hi ha una despesa important amb el tema de la gestió de residus, en el tema de millores en el barri del centre, per tant aquest és un altre eix.